La mostra d'associacions arriba a la 20a edició més viva que mai. La plaça de Catalunya s'omple amb més de 300 estants on les associacions de la ciutat mostren les seves activitats i la seva vitalitat. Entre les presents a la mostra destaquen l'Associació Intercultural Diàlegs de Dona, que treballa per la integració de la dona a la societat. És un espai d'acollida de llengua i socialització per a les dones immigrades. Llavors tenim sobretot col·lectius de Bangladesh, de Pakistan, d'Índia i del Marroc, que és una mica els col·lectius que conformen la població femenina immigrada. També el Casal d'Infants per l'Acció Social als Barris, que vetlla pels infants i joves amb més dificultats perquè tinguin el màxim d'oportunitats. Les línies bàsiques és des del reforç escolar, a l'atenció a les famílies, no? I després també a la formació i a la inserció. Un apartat a banda mereixen les federacions que agrupen associacions de tot tipus i els donen aixopluc. Una associació per si sola a vegades té un temps de vida. El que fem les federacions és aglutinar amb el recolzament de l'Ajuntament o districte el que puguem nosaltres brindar a les nostres entitats la màxima ajut, com pot ser aixopluc, com pot ser difusió. A banda de les carpes amb les associacions, es pot gaudir d'actuacions teatrals, musicals i de dansa. També hi ha l'espai Adopta, que mostra tots els serveis destinats al suport dels animals domèstics. I per commemorar aquests 20 anys de la mostra, s'ha preparat una exposició que arrenca el 1996 amb la primera mostra, aleshores dita de voluntariat, i repassa la vitalitat de les associacions de la ciutat.